Un projecte de la Generalitat permet un grup d'internes de la presó de Cambrians viure en un mòdul separat de la resta i, a més, autoorganitzar-se en feines com, per exemple, la neteja o parar i servir taula. Els responsables d'aquesta unitat asseguren que això ha reduït els conflictes. Aquí estoy. Hoy cansada. Vol que li diguem Happy? És una de les 26 internes de Cambrians que participa en un projecte que permet les dones autogestionar-se feines com les de la neteja, servir el menjar o distribuir-se l'horari de les trucades de telèfon. Aquí no se puede pelear. Aquí se puede pelear, depende de usted. Si pelea, tú vas a bajar a donar uno y vas a perder tu destino. Totes treballen dins la presó i conviuen en un mòdul separat de la resta de preses. Sotmeses a controls molt més estrictes. Lo que no quiere bajar se puede quedar aquí, ha tomado sol. I tal com ens explica la Happy, al mòdul no només poden sortir al pati, sinó que també tenen l'opció de mirar la televisió en una sala conjunta o quedar-se al menjador on hi ha una biblioteca. Les internes també decideixen com usar aquests espais comuns. Aquest tipus d'espais autogestionats rebaixen també la conflictivitat. La Happy diu que està més tranquil·la des de que va entrar en aquest projecte, una sensació que vol poder aplicar en un futur lliure i que espera, diu, no sigui gaire llunyà.